Hola a tots, nois i noies, avui estem en un nou vídeo de Pere Ferotge i ens trobem a Splatoon 2, enmig d'un festival en el qual és Donatello, de les Tortugues Ninjas, contra Michelangelo. I ara mateix estem entrant en un combat en el qual és 4 persones que han votat en Donatello contra 4 persones que han votat en Michelangelo. Estem en mode territorial, així que ara hem de pintar el màxim de terra possible. Jo porto l'arma que es diu Telentintador 4K, que és el que es diu un Franco. Com podeu veure, això se'n diu un tintarrail, et permet anar molt més ràpid, però només quan vas encarar. Com sabeu, consisteix en pintar al màxim. Per tant, aquesta persona quasi es va tirar per allà. Just. M'ha deixat per darrere aquí. Bueno, ja veieu el joc, és bastant diferent al joc que normalment jugueu vosaltres, el Fortnite. Però mira, a mi m'entretén, és molt xulo, sobretot quan hi ha combats competitius, no? Perquè són temàtics. Hi ha com diferents modos de competitius. Hi ha pez dorado, que el pez dorado és, com el seu nom indica, un peix daurat, el qual s'acaba de suïcidar aquí, tonto. Esperem. Bum! Metge. Aquella rodona és el que se'n diu un supersalto. Jo, per exemple, clicant la X del meu mando, puc veure tot el mapa. Si jo clico a una persona que s'acaben de matar, aquesta, m'hi puc teletransportar amb aquest megasalto, amb un 3x3. Què et diu? Esperem. Morirà. Ostres, difícil, Ai, que dolent que soc. No tinc gaire el dia. Bueno. El mapa em puc portar en aquesta persona, perfecte. L'acaben de matar. Allò que ha fet és com el supersalto, no? Que són com una espècie d'arma espacial. Jo tinc una pluja. Bum! Tinc una espècie de pluja, no? A veure si l'aconsegueixo fer. I clicant la R puc posar la bomba trampa. La bomba trampa, un moment, la posarem aquí. Si una persona passa per aquí sobre, explota, mata. No podré fer aquest... Perfecte, mira. Què ens consisteix? És com una espècie de bomba, però que crea una pluja. D'acord? I en teoria es va movent cap endavant, cap on tu la tires. I acabem de guanyar. Hem fet 1.123 punts. No, 1.127 punts estan a sobre el replà, perquè si féssim la suma em donaria més. Són punts, estic a nivell 20, que ja és bastant, i si farem una altra, i jo vull que em digueu una arma, d'acord? Un tipus d'arma, un dual, un teledevastador, un cubo. Mireu-vos-les, si no sabeu gaire de Splatoon 2, i vull que en els comentaris em poseu quina arma voleu que faci servir i la faré servir en combats. A veure, no em fiqueu els bambufils perquè no m'agraden gens. Són com una espècie de francos, però mira. Splatoon 2, no, les consoles no respon.
vaya connexió més dolenta. Bueno, l'Splatoon 2, la Switch en general, no és molt ben valorada, d'acord? Sobretot per als nens ja que fan 6 o 5è. Ja prefereixen més la Play, perquè hi ha el Fortnite, hi ha el Call of Duty, hi ha aquests jocs, no? Però jo trobo que la Switch és molt xula, molt dinàmica, perquè a qui no li agradaria poder tenir la Play a la tele, una tele molt gran, i després emportar-se'l a qualsevol lloc del món. I és que, a més, aquí crec que per 5 euros tens un mes de wifi gratis. Però quan no tens wifi, perquè això va amb el router, no has de pagar per jugar online. I jo trobo que està superbé. El que també trobo és que ara que és territorial, que es pinta al màxim possible, l'hauria de canviar i posar-ne una que sigui més i de pintar el terra. Perquè aquesta és més de matar, més els francotiradores s'han servit normalment els francotiradores es fan servir molt per a combats competitius, per les torres i els peces dorados, que les torres simplement és una torre al centre, tu t'hi poses a sobre, es mou sola, no? I es mou cap a un lloc mort. Aquest moviment seria com un ball del Fortnite, que l'has de fer tu mateix. Mira com és el teu. És com, però que l'has de fer tu mateix. Acaben de tirar una bomba deslizante per aquí. Això vol dir que hi ha un tio aquí. Mira. Bum! Quasi, com abans ja m'han matat, però ara he jugat més amb cap. I posaré una bomba trampa, a veure si són tontos i cauen. A veure si són tonticos. I bueno, ara t'hauria baixat una bon rodillo, crec. No? Bueno, mira on està. Bum! Gairebé. Per cert, no es pot apuntar amb aquesta arma perquè no té mira. Hi ha armes amb mira i sense mira. Jo prefereixo les que no tenen mira, bàsicament perquè una altra vegada, no? Ho dic jo. Jo prefereixo les que no tenen mira perquè tarden molt. Si les que tenen mira tardes molt a apuntar i com que les que no tenen mira és allà una mica la babalà. Com que podeu veure estic rebentant, a més no poder. Jo crec que és més fàcil que hi ha una persona. Mira! L'acabo de tocar. Sortirà? Bueno, jo trobo... És que és molt xulo, m'agrada molt, és molt divertit, no? Perquè et maten i et rius. No és com el Fortnite, que et maten i ja no pots tornar a jugar. Aquí et maten i tornes a reaparèixer. En aquest mòdul de joc, a més, el que menys m'agrada. Territorial, pinta el màxim de terreny possible, que hem de tornar a guanyar. Per bastant, també. I és molt xulo, m'encanta molt, no sé. Ja sé que m'estic fent molt pesat, diguem que m'agrada, però és que... No sé com dir, és que m'encanta aquest joc. També tinc el Rocket League i també tinc el Mario Odyssey. Que el Mario Odyssey ja me l'he passat. Bueno, passat entre cometes. Perquè... havia aconseguit, crec que 910 Inexilunes i totes les altres les trobo impossibles, no?, d'aconseguir. Així que vaig començar a jugar al Mundo Globo, que és una manera d'aconseguir monedes molt ràpid.
i me les vaig anar comprant. I al final vaig aconseguir 999 energilunas, que és el màxim. Un tio es diu Demogorgon, he vist, crec, que va contra mi. Per qui no ho sàpiga, Demogorgon és de Stranger Things. És com una espècie d'alien molt lleig. Al principi serà un cuc. Vale, us ho dic. Us vull dir una cosa, i és que m'acaben de matar, és el que us volia dir. Amb la mateixa cara que tinc jo, que tampoc és tan dolenta. El que us volia dir és que molts youtubers que tenen l'Splatoon 2 fan squid parties, no? Les squid parties són... Bum! Francotirador. Joder. Molts fan squid parties, que les squid parties són aquests combats, però entre amics, d'acord? I fan com curses i aquestes coses. Tornarà a matar? Mata. Sabia. Mira, el Demogorgon, és el que us deia. I el Metrotonitual Negro és el que jo faig servir com... O quan hi ha pintazones, que en comptes d'haver de pintar tot el terreny, hi ha una zona determinada en la qual has d'intentar-la pintar. I ha d'estar al teu color sempre. I una vegada està al teu color comença un comptador, no? I han de passar 100 segons. Demogorgon un altre cop. Puc jugar tranquil, Mira, tenia la Tormentador, que és com es diu l'arma especial de la pluja. A veure si la puc posar, que encara no l'he posat, només al final. Però que no s'ha vist. A veure, últim combat del dia, a veure. 3 de seguides, a veure si guanyem, Aquí. Em vull fer un 360. Carrego. Mira, està. Va, mira, aquí hi ha una persona. Va. I... Mira, que vinga una persona. 360. I... Merda. No! Asalto explosivo. Ja heu vist què fan, el salto explosivo salta i crea una bomba de tinta. Ai, és molt divertit. Perquè et maten i rius. Mira, 360, Ah, no! Vale. Bum. Va, sisplau, guanyem. 3 de seguides, 3 de seguides. No té pinta de que guanyem. Ho sabia. Ah, quina llàstima! Quantes partides portem? 3. Doncs, bueno, aquí s'acaba el vídeo. Espero molt que us hagi agradat i que aquest videojoc també. Intentaré pujar-ne més i si us agrada, doneu-li un like. I ara us ensenyaré una mica la plaça, d'acord? I les coses que hi ha. Tornar a la plaça i en Splatoon, aquesta és la plaça de Cromòpolis, ara mateix al festival. Aquestes són les Stella Pop, una banda de música. Aquí tenim les botigues, d'acord? Que hi ha d'armes, de barrets, de samarretes i pantalons, només samarretes, i sabates. I que cada prenda et dona diferents coses. Aquí tenim una... És que no vull dir fast food perquè no ho és. Et donen com potenciadors. Mira, ara us ensenyo. Necessites tiquets. Els tiquets els aconsegueixes en el mode història.
I jo tinc, per exemple, 5 tiquets per menjar-me això, un gofre rebozado con nata, recibes un 50% más de dinero tras un combate. Tinc 7 d'un 50% més d'experiència, tinc un d'un 100% del doble d'experiència, i després aquí són com, per exemple, que estalvies més tinta a l'arma secundària, se't recarrega més ràpid el tanc de tinta, que se't pot acabar la tinta. Quan us en recordeu el que sortia de la letreta, que era el que sortia el núvol amb la tempesta, doncs això fa que es recarregui més ràpid. I això és quan m'estic a sobre de la tinta de l'enemic, no em treu tant de mal. Després, darrere d'aquest pòster, hi ha el Salmon Run, exacte, el qual està dirigit per Donoso S.A. Ara mateix no tinc cap paga, no? Ja crearé un vídeo només de Salmon Run, no? I és molt divertit el Salmon Run, no us vull dir de què va, perquè és tot xulo. Després aquí hi ha el modo història, que jo ja me l'he passat, però si voleu el puc fer, m'ho digueu en els comentaris. Després hi ha això, que no serveix de res. Això sí, que és sobre posar música, crec. Sí, és de posar música. Però no me'n recordo com. I finalment tenim el remolino. El remolino és això. No en tinc ni idea de què serveix. Crec que és per fer les squid parties, que és el que us he dit. Buscar una sala, que no és un comentari privado. És que no sé què és això, la veritat. És que no en tinc ni idea. És que... Bueno, si algú sap què és, que m'ho digui, perquè no en tinc ni la més remota idea. Bueno, ara sí que sí, espero que us hagi agradat el vídeo. Qualsevol comentari a millorar s'agraeix. Qualsevol like també us agrairia molt que me'n donéssiu. I qualsevol subscriptor nou serà benvingut. Adeu!